Des d'Esquerra Unida de Biar volem fer les següents reflexions pel que fa al passat plenari de l'Ajuntament de Biar del mes de desembre. El passat dijous 22 de desembre, l'últim plenari municipal de l'any, es va aprovar el pressupost municipal per a 2023, el plenari més important de l'any per l'aprovació del pressupost que va eixir avant gràcies a la majoria absoluta del Partit Popular. Des d'Esquerra Unida volem valorar de forma positiva que el pressupost supere els 4 milions d'euros per segon any consecutiu i se situa molt prop dels 4 milions i mig, incrementant en prop de 270.000 euros respecte a l'any passat. Un bon símptoma de recuperació econòmica. Si bé és cert que també entenem que el pressupost hauria de ser més participatiu, on la ciutadania puga proposar projectes de millora per al poble i que una vegada analitzats pels tècnics passen una fase on es votarien per part del veïnat quines serien aquelles iniciatives que troben que poden rebre una assignació pressupostària per fer-se realitat. També entenem que hem de mostrar la nostra crítica, ja que en la nostra opinió no s'explica el pressupost a la ciutadania, un fet que, per exemple, en pressupostos passats i abans de l'esclat de la pandèmia sí que es feia per part d'Esquerra Unida, amb actes públics i oberts a la ciutadania on s'explicava on anaven els seus diners.